moments complicats, uns moments de molta tensió, i el que creiem que hi va haver una actuació desproporcionada dels cossos i forces de seguretat. En aquest sentit, la nostra pregunta va dirigida en si aquest consistori, des del mes d'octubre que el nostre grup va presentar una moció en aquest ple per l'adopció de tota una sèrie de mesures per lluitar en contra d'aquesta xacra que tenim social, que és els desnonaments de tota una part important de la població. Si de totes aquelles mesures que es va parlar aquell dia no haguéssim hagut de demanar nosaltres explicacions repetidament fins a dia d'avui que han passat uns 6 mesos, creieu que hauria passat el que va passar ahir al carrer? Entes la pregunta, senyor Burg. Vostè m'ha preguntat si no creu que si vostès no haguessin demanat explicacions no hauria passat el que ha dit. Doncs concretin la pregunta, sisplau. Nosaltres vam demanar tota una sèrie de punts en una moció. Molt concretament, un punt d'aquesta moció demanava la creació d'una taula de mediació entre afectats, agents socials, grups municipals i entitats bancàries. Com és que aquesta taula no s'ha creat fins a dia d'avui, després d'haver-ho demanat diverses vegades? Perquè les coses no són tan fàcils, senyor Burg. Hem aconseguit en aquests moments, i ho sap perfectament perquè l'he explicat fa una estona, complicitat en aquest cas de Càritas, del Col·legi d'Advocats, etcètera, etcètera, per aquesta mesa. I per tant, a partir d'aquí la creem. És cert que en aquesta taula no intervindran els grups municipals, com s'ha explicat, com l'hem pogut llegir en la premsa? Per la nostra part no hi hauria inconvenient en aquest sentit que hi participin. El que passa és que tractem de fer meses que funcionin. Aquest Ajuntament està molt acostumat a tenir meses on hi participa tercer sector, tots els partits polítics, hi participen totes les associacions de veïns, les taules d'estrangeria, que no serveixen per res. En tot cas, el que estem fent i crearem és una mesa perquè funcioni. Senyor Burg, té més preguntes? M'ha semblat entendre com si la participació dels grups polítics no fos eficaç a l'hora de tirar endavant aquest tipus de taules. Ho entès malament, senyor Burg. Així entenc que els grups municipals podran participar d'aquesta taula i aportar aquella visió que creguin positiva per poder solucionar aquests temes. Tindrem l'oportunitat de debatre el tema i no pensi que no tenim interès en saber la seva opinió, o sigui que la tenim, però tenim més interès en què funcionin les meses de participació i que funcionin sobretot que perquè això, aquest tema que vostè molt bé ha qualificat de xacra, millori. Porto aquesta pregunta al ple precisament perquè en dubtem d'això. Perquè la setmana passada vam entrar, o sigui, ja fa diversos plens que preguntem sobre aquest tema i se'ns diu que s'hi està treballant i que molt en breument es convocarà aquesta taula. Fa forces mesos. I ens trobem que arrel de l'entrada d'una pregunta per escrit del nostre grup i conjuntament amb el grup de socialistes surt a premsa la creació de la taula de ciutadania. Pura coincidència, senyor Burg, potser vostè sabia que ja portàvem aquesta taula i per això van entrar a la pregunta, que li digui, pura coincidència. Més preguntes, senyor Burg? Que no me'n fio gaire d'aquesta coincidència. D'acord, senyor Burg. Té més preguntes, senyor Burg? Doncs gairebé un període molt llarg sobre aquest tema, han estat assabentats tots els portaveus i em sembla que no hi té res a retreure a les activitats i a l'actuació de l'Ajuntament en conjunt, i especialment dels serveis socials. No m'he posat en serveis socials. Aquí crec que això és l'acció del govern i el que nosaltres demanem precisament és la implicació de l'equip de govern en totes aquestes polítiques. La implicació de l'equip de govern és màxima, senyor Burg, però no tracti de polititzar aquest tema. Aquest tema l'ha portat des de serveis socials independentment de qui sigui l'equip de govern. Per tant, aquest tema ens preocupa i aquest tema el tractarem i el tractem amb la màxima prioritat. Altra cosa és que vostè no li agradi, senyor Burg.
I que vostè en dubti és la seva decisió. Té més preguntes, senyor Burg? Com es pot dir que en un pla municipal no es tracti de polititzar un tema? A veure, entenem precisament que això és una, són polítiques bàsiques en el nostre grup. Pensem precisament que són polítiques urgents i sobretot en el cas de Salt. Senyor Burg, fins avui el Consorci Social Gironès Salt no s'ha polititzat mai. Hi ha representants en el consorci de tots els grups polítics. Del seu potser no. O sí, perquè vostè ve del consorci. Vostè és membre del Consorci de Serveis Socials Gironès Salt. Vaig veure l'última reunió. Per tant, si té alguna queixa del consorci, de l'actuació dels membres del consorci, a l'última junta ho podria haver fet saber. No va dir res. Per tant, té preguntes ni una pregunta. Per tant, potser que traslladi aquestes preguntes al Consorci Gironès Salt. Perquè nosaltres, políticament, sobre aquest tema, l'única cosa que hem fet és tractar d'assegurar el treball que fan els serveis socials, els treballadors i els educadors socials, senyor Burg. Més preguntes, senyor Burg? Les preguntes que hagi de fer el Consorci de Benestar Social, les quals començo a tenir unes quantes, perquè precisament no crec que si moció aprovada el mes d'octubre es contradiu amb algunes de les actuacions que duen a terme habitualment el Consorci de Benestar. S'ha traslladat aquesta informació al Consorci? No tinc notícia que hi hagi algunes polítiques que vagin en contra del que fan els treballadors i treballadores del Consorci. Si vostè té alguna en concret, m'ho diu i la podem analitzar. No és qüestió de que vagin en contra, sinó que... Perdó, ni és que vostè l'ha dit, que vagin en contra del que deia la moció. Jo dic, si n'hi ha alguna que vostè conegui que va en contra, m'ho diu, l'analitzem, i si s'ha de subsanar alguna cosa, no pateixi, que no hi ha cap inconvenient, el primer que ho farà seré jo. Doncs, precisament la configuració d'aquesta taula està prevista en aquest sentit pels serveis socials de Salt, Gironès? La taula no es va demanar en el Consorci, la taula es va demanar a l'Ajuntament i en aquest sentit s'hi està treballant. Sí, sí, sí. Nosaltres la farem possible, aquesta taula. Si no. Més preguntes? Bé, només em queda que demanar que realment es faci molt més del que hem vist que s'està fent en aquests moments per evitar precisament situacions com les que vam veure ahir, que no són gens desitjables al nostre poble. Gràcies. Senyor Burg, farem el possible en les mans d'un ajuntament. El que passa que de vegades es demana en un ajuntament unes actuacions que gairebé són legislatives, que passen molt per sobre de les seves capacitats. I vostè, com a electe municipal, sap quines són les possibilitats reals que té un ajuntament. Per tant, no se li pot demanar més un ajuntament que el que fa en aquests moments. Tens preguntes, senyor Burg? Tens preguntes? Pregunto, tens preguntes? Doncs jo crec que sí, per això ho exposo en aquest moment. Gràcies, senyor Burg. Senyora Terron. Repulsa contra la violència, una de les violències més terribles que hi ha, que és la violència policial, i no ha aprofitat aquesta oportunitat que se li ha donat directament al ple per declarar-se en contra, per declarar doncs, la seva repulsa a aquest tipus de violència. Ahir va haver-hi una agressió en tota regla dels Mossos d'Esquadra a les persones que estàvem fent un aturament d'un desnonament d'una forma completament pacífica. Els Mossos d'Esquadra ens podien haver retirat a pes o haver retirat estirant i res més, però van haver-hi agents que van treure la porra i ens van agredir. I llavors també hi va haver-hi un agent que amb una patada intencionada va aplastar la tíbia d'un company nostre, el Ramon Mateu, que està ingressat a l'Hospital d'Olot amb unes ferides greus que li poden portar moltes conseqüències i que serà operat demà. Llavors ens sembla que aquests fets són prou greus perquè l'alcalde de la població de Salt avui hagués aprofitat per dir que li sap molt greu el que ha passat i que procuraran que es creï la taula de coordinació pel dret a l'habitatge el més aviat possible per mirar de prevenir el màxim de situacions com aquesta.